Dia 30, resolent problemes de selectivitat. Exercici 1. El pal central que sosté la lona de la carpa d'un circ se situa perpendicularment sobre el pla del terra, l'equació del qual és pi igual x menys z igual a 6. Sabem que la cúpula de la carpa, a punt més alt on passa el pal, és el punt de coordenades p igual 31, 0. Apartat A. Calcula l'equació paramètrica de la recta que conté el pal. Apartat B. Calculeu les coordenades del punt de contacte del pal amb el terra i la longitud del pal. A l'apartat A ens demanen l'equació del pal d'aquesta carpa, que passa pel punt P i que evidentment talla perpendicularment al terra de la carpa. Com que talla perpendicularment, el vector que haurem d'utilitzar serà el vector normal del pla, que s'extreu amb els coeficients de les variables, i aquest vector és el vector aquest perpendicular d'aquí. Sí? Llavors, amb aquest vector i amb aquest punt, el que hem de fer és crear la recta. Com? Ens diuen la forma paramètrica. Per tant, en el cas de les x, el punt és 30 i el vector és 1, per tant és lambda. En el cas de les y, el punt és 1 i no hi ha vector, o sigui, s'anul·la en aquesta component, per tant no hi ficarem lambda, i el z serà 0, perquè no hi ha punt, per tant no cal ni posar-ho, i menys lambda, que és el vector en el cas de la component z. El que ens diuen en aquest apartat és que calculem el punt Q, és a dir, on talla, on es recolza el pal, i que calculem la distància del pal. Per calcular el punt Q el que hem de fer és el punt de tall entre el pla i aquesta recta. Per tant, col·locarem aquesta recta al pla. I per tant serà 30 més lambda, que és la z, menys la z, per tant, més lambda, igual a 6. El 30 passa a l'altra banda i les dues lambdes se sumen, per tant, serà menys 24, per tant, la lambda serà menys 12. Sí? Si tenim aquesta lambda, podem trobar el punt Q, perquè si col·loquem el 12 aquí, ens dona que el punt Q serà 18, 1, perquè en aquest cas no afecta, i 12. Aquest serà el punt Q, que està just en aquest punt del pla. El que hem de fer és trobar la distància entre P i Q. Com ho fem? Trobem el vector entre P i Q, per tant, 30 menys 18, 12, 1 menys 1, 0, i 0 menys 12, menys 12, i el que fem és el mòdul d'aquest vector. Per tant, arrel quadrada de 12 al quadrat més 12 al quadrat. I per tant, la distància serà arrel quadrada de 288. Aquesta és la distància que hi ha entre la Q i la P. Demà, últim vídeo, i de sistemes d'equacions.